Clar, quants punts queden per jugar-se? Queden 4 partits. O sigui, 12. 12, sí, i estem a 10. 10 més l'average amb les Roces, amb el Voltregà, si no vaig errat. Ja estava complicadíssim, però havia de passar per guanyar el Mataró, evidentment, per mirar de, com a mínim, salvar una posició més. I Jordi tampoc va ser ahir. Sí, no va ser ahir. I mira que el Vilanova, jo penso que va sortir millor que el Mataró, almenys en els primers minuts. Va tenir més arribades, Maria Córdoba, Paola Pasqual, es van fer un fart d'arribar a la porteria d'Ariadna Escales, però qui va colpejar primer va ser el Mataró, amb aquell llançament creuat d'Aina Llaunar, pèrdua del Patí, recuperació ràpida del Mataró, i a la contra, Aina Llaunar, amb aquest potent xut creuat, després de la passada de Gala Soler, aconseguia posar per davant l'equip del Mataró. El Vilanova va intentar tornar a imposar-se una mica sobre la pista, va tenir aquesta falta directa, on Ariadna Escales li fa una aturada brutal a Paula Pasqual, i el gol de l'empat va arribar en aquest moment. Una Maria Córdoba que la penja, la bola queda per allà, i finalment és Paola Pasqual qui l'acaba enviant al fons de la porteria per anotar el que era l'1-1. Semblava que el Vilanova havia perdut el seu moment de domini, però amb aquest gol podia entrar de nou dins del partit. De fet, potser arrel d'aquest gol va tenir una mica més de tranquil·litat sobre la pista, però tu, al final, davant tenies un Mataró que va estar molt bé. Un Mataró que va tenir aquesta directa, Olga Joanola, va intentar superar Júlia Baldric, va estar molt encertada la vilanovina, i el 2-1 arriba en aquest moment, a l'equador de la primera meitat, una internada per la banda dreta de Marina Sensi, que li surt, penso, el xut mossegat, però Ariadna Escales, que estava fent un bon partit, doncs no acaba de tapar bé, i entre les guardes li acaba entrant. És un pèl de fortuna, però el gol que servia per posar per davant el Club Patí Vilanova. Un Vilanova que va veure com aquest cop llançava la directa Aina Llaunart i marcava el que era l'empat a 2 amb el que arribava amb el descans. Està molt ben executada la directa. Sí, tota la mala sort que té en defensa qui fa en la porteria, qui fa una acció excel·lent en la falta directa, perquè a més Baldric en el moment que va a terra ja no té porteria per cobrir-la. Correcte. Un Vilanova que abans del descans va tenir aquella directa de Paola Pasqual, que no va aprofitar, i ja imatges de la segona meitat, el Vilanova que ràpidament s'avançaria. Bona sortida de Maria Córdoba, que aquí sembla que es queda sense angle, però l'envia enrere i arriba molt bé Laura Manzanares per anotar el que era el 3-2, un gol que posava per davant el Club Patí Vilanova. Recordem, cap dels dos equips es podia permetre el luxe de perdre, i l'empat era dolent pels dos. Més pel Patí que no pas pel Mataró, però òbviament era un partit que els dos van anar per totes. Ambient d'ahir, crec, en la permanència en aquest mateix moment, o què? Jo vaig veure molts nervis, en tot moment, en els dos equips. I això jo penso que es va notar molt. Un Mataró que va tenir aquestes dues ocasions de bola aturada. El Vilanova també va tenir l'oportunitat de marcar el 4-2, però Blanca Angril la va estavellar al pal, i després Ariadna Escales està molt bé. També ho va intentar Marina Sensi per agafar distància amb aquesta doble ocasió, que no acaba de trobar porteria, i no va ser fins al final, quan el Mataró va pressionar molt. És un equip que li agrada molt pressionar, és un equip molt, molt ambiciós, que li agrada estar dalt, i en els darrers 3 minuts aconsegueix el gol de l'empat en aquesta jugada. Gala Soler està al segon pal, sola per rematar. El 4-3 arriba amb aquesta contra, doncs molt ben portada, però amb el Vilanova ja bolcat a l'atac. El Vilanova no li valia l'empat i va anar apretada al Mataró. Era el 4-3, i el 5-3 definitiu també amb aquesta contra, que Gala Soler doncs ja sentència quan faltaven segons. Al final, derrota el Vilanova molt tocat, perquè sap que la permanència ja és pràcticament impossible, que ja està pràcticament descendit. I ara toca pensar en altres objectius. No va poder ser contra el Mataró. És cosa que podia passar. Ja sabíem que les Roces ahir va puntuar, llavors, evidentment, era quasi impossible, però bueno, al final és el que ens queda, que són els partits que queden, intentar-los guanyar. Ara, com a prioritat, ja tenim el Nacional per intentar pujar i ja està. És tota la temporada que portem igual, la temporada passada també va passar el mateix, i bueno, els caps ja comencen a passar. Però bueno, al final, seguir lluitant i ja està.